Cada any s'hi fa un ofà. Sóc el rei de la disbauxa.
i vull fer-vos-ho passar bé. Ha arribat Carnaval i a Godall el celebrem d'una manera especial. Les disfresses formaran part de la festa. Seran uns dies molt llargs i tothom acabarà molt cansat. El drac tornarà a passejar mentre la xocolata es courà. Els dies més intensos seran des de la farinada, ja que sortirem disfressats i acabarem enfarinats. La xaranga tocarà, la gent ballarà, a la plaça veurà i farina tirarà. Com que Carnaval tot val, farem un món al revés. Els alumnes castigaran els mestres, els criats manaran els amos, les dones provocaran els homes, els homes es vestiran de dones, les persones es disfressaran d'animals. També us vull dir que si plou i ja fa sol, les bruixes es pentinaran i les porteries arribaran. Bé doncs, anem a fer gresca aprofitant que fa fresca. Una vegada? Una vegada.